la Juliana Canet. Ens trobem aquí una vegada més a la llibreria Ona, a Pau Claris amb Gran Via, una llibreria on heu de venir perquè és absolutament preciosa, a part de tenir moltíssims llibres, tots en català. Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo ho estic, la veritat, estic bastant contenta perquè ja és Nadal. Tenia unes ganes que fos Nadal infinites. M'hauria d'haver posat una robeta de Nadal, no més nadalenca, però mira, no hi he pensat. A mi no hi ha res que m'agradi més en aquesta vida que el Nadal. Algunes coses deu haver-hi que m'agraden més, però molt poques, com per exemple estrenar roba o començar-me a llegir un llibre. Però, en general, és veritat que el Nadal és bàsicament la cosa que més m'agrada en aquest univers. Jo ja sé que hi ha gent que no acaba de fer-li el pes al Nadal, no? Però a mi, estar amb la família, estar fins i tot amb gent que no veig mai, no? Perquè és de la família però no la veig mai, haver de fer una mica el paperot, després tenir els moments més d'intimitats així, sí, més amb la meva família nuclear, tal. És algo que m'encanta, o sigui, de veritat estic superagraïda que existeixi el Nadal, em sembla una tradició preciosa i la reivindicaré sempre. Aleshores, una altra cosa maquíssima que té el Nadal és que es fan regals. Perdoneu-me, estic angustipadíssima, que és un altre problema del Nadal. Que cauen dates molt fredes i després ens encostipem i no sabem ni per què. Mare meva, està venint un gripasso. En fi, que en qualsevol cas el Nadal significa regals i els regals signifiquen llibres. Almenys a casa meva sempre han significat llibres i jo crec que moltes altres cases també. És veritat que a més últimament el llibre està car i a més els sous estan baixos, per tant són dues casualitats que provoquen que el moment comprar llibres sigui més exclusiu i que el Nadal sigui un gran moment per demanar llibres. Nois i noies, us recordo, aquí a la llibreria Ona podeu trobar tots els llibres que us recomanaré avui i els podeu regalar aquest Nadal a les vostres famílies, a les vostres amigues, als vostres nòvios, a les vostres nòvies. Podeu fer-vos un autoregal també, que això és una cosa molt bonica que jo des que sóc adulta estic intentant començar a imposar-me, no? Al moment de dir, mira, em faig un autoregal, perquè sí, perquè em faig pocs autoregals, considero. I quan em compro alguna cosa no ho faig sota la perspectiva d'autoregal. Hauria de fer-ho, saps? Com un exercici de dir, això ho estic fent per això, perquè he fet tal o perquè qual o perquè celebrem X. En tot cas, us porto una sèrie d'idees de llibres que podeu recomanar aquest Nadal. Era un vídeo que havia de fer sí o sí, havia de caure. Són 4 llibrets que justament aquests dies he estat llegint i que crec que són un gran regal. Depèn una mica també del tipus de persona que li vulguis regalar. Això és evident, com sempre. Jo us explico una mica i a partir d'aquí vosaltres decidiu. També us recordo que teniu tota la resta de vídeos de llibres on recomano moltíssims llibres. Jo crec que potser ja he recomanat més de 100 llibres i us els podeu mirar una mica també per agafar inspiració de què regalar aquest Nadal a la gent que us estimeu, si és que teniu gent al voltant que és lectora. En primer lloc, si teniu gent al voltant que era lectora, però ara no, que és lectora però li costa trobar el moment, que li agrada llegir però no acaba de tenir l'hàbit, jo el que us recomano que podeu regalar és Saki, que és un recull de contes que acaba de treure Coma Negra, preciós el volum, xulíssima l'edició i bàsicament, com sempre dic, els contes és una gran manera d'introduir-te a la literatura, és una gran manera d'anar agafant l'hàbit, de poder-t'ho prendre com un petit repte de avui em llegeixo un conte, demà me'n llegeixo un altre, intento llegir-me un conte cada nit, etc. El que sigui, la gestió que s'hagi de fer és una manera d'acabar de trobar com encaixa la literatura a la teva vida, no? I fer-ho amb contes és ideal i fa que funcioni molt a la majoria de gent que no és gaire lectora o que té ganes d'iniciar-se en aquest tema. En fi, bàsicament es diu Contes en punxa i són una sèrie de contes bastant guais amb aquest to així com juganer que tenen moltes vegades els contes, saps? Hi ha de terapella, de fer brometes, de sarcasme, d'ironies, etc. Però també al mateix temps és bastant cru i és una crítica, sí, és una crítica a la societat victoriana de l'època de Saki. Que Saki clarament no es deia Saki, perquè si ho dic així sembla que sigui japonès o alguna cosa així, no. Saki es diu Munro, bueno, Héctor H. Munro, però bueno, Saki. Després, últimament estic parlant molt de Marcel Proust a tots els vídeos que faig, però perquè l'estic redescobrint a poc, perquè Edicions Viena, que fa poc va acabar de publicar a la recerca dels 100 perduts els 14 volums amb el que ho ha dividit, ha publicat una petita tria, un llibre molt petit que és senzillament una tria, no? de les parts que han considerat que eren interessants de la recerca del temps perdut de Marcel Proust. Llavors és guai, jo crec, per la gent que no vulgui llançar-se a llegir Proust, que és un autor complicat, que és un autor que demana molta dedicació, que demana molta paciència. Jo crec que Proust és un bon regal per un amic vostre molt lector, que tingui moltes ganes d'introduir-se al món de la literatura així una mica més en sèrio, però és veritat que depèn de quin volum pot espantar. Llavors jo crec que començar per una tria, per fer literalment res, un tastet,
que és com menjar 3 canapés, està molt bé per després decidir si vas realment al restaurant, no? És la típica cosa que funciona sempre i jo recomano moltíssim. Ja us dic, Marcel Proust, a la recerca del temps perdut, una tria de Viena. A més és una novetat, fa il·lusió, l'edició és preciosíssima i segur que el vostre amic, com a mínim, tindrà la il·lusió de dir, ai, mira, tens raó, hauria de començar amb Proust, perquè és veritat que Proust sempre, almenys a mi, em costa molt trobar el moment, no?, de llegir Proust, i si hi ha algú que t'incita, i podeu ser vosaltres aquesta persona, sempre és molt guai, de dir, mira, la meva col·lega m'ha regalat aquest llibre de Proust, me'l vaig a llegir. Després he llegit Un petit plaer fa poc, que ja sabeu que sempre els reivindico molt també com a forma de tastet, i també com a forma més pràctica de llegir literatura per a algunes persones que no tenen temps de llegir grans llibres o que no poden dedicar, ni que sigui a vegades no és, o sigui, llegir un gran llibre en realitat és el mateix que llegir-te 5 petits plaers, però és veritat que el ron-ron d'estar-se llegint un llibre gros a vegades costa molt, no? I aguantar la trama i aguantar tal. Llavors un llibre primer és moltes vegades la gran solució per a les persones que no tenen temps, i en aquest cas Petit plaer, com sempre dic, és la gran opció. Aleshores, Felicitat conjugal de Tolstoi és un dels últims que han tret i jo me l'he llegit i m'ha encantat. No és broma que us dic que està al meu top 5 petits plaers. També és veritat que aquest top va canviant a mesura que van sortint nous llibres, això també s'ha de poder dir, però sí, m'encanta Felicitat conjugal, m'ha encantat, i crec que és un gran regal de cara a aquest Nadal, perquè té el factor novetat, perquè acaba de ser publicat, té el factor que li pot agradar a qualsevol, perquè és un format fàcil, àgil, li pots regalar a la teva germana de 16 anys, però també li pots regalar a la teva àvia o a la teva mare, és universal. Com a última recomanació, volia recomanar-vos un llibre que en realitat ja us vaig recomanar en el seu moment quan va sortir, que és Donar nous als nens, de Marina Porres. La qüestió és que aquest any, que ha estat l'any Ferrater, hi ha hagut moltes publicacions sobre Gabriel Ferrater, hi ha hagut molta gent que deia la seva sobre el personatge, no?, i que intentava com llegir-lo d'una altra manera, etc. Però no hi ha hagut cap llibre que s'hagi fet aquest any que estigui a l'alçada del que ha fet la Marina. No és perquè sigui amiga meva, que també, però realment l'altre dia vaig estar rellegint Donar nous als nens i és una antologia perfecta. Ella bàsicament va fer un pròleg que també és com un minillibre perquè és llarguíssim i que ajuda a situar molt el poeta, que és el que vaig dir també quan vaig fer aquell vídeo, però volia tornar-ho a repetir aquí perquè quedi claríssim i perquè us animeu a regalar-lo aquest Nadal, perquè de veritat crec que és un molt bon llibre per descobrir la figura del Gabriel Ferrater, tant si us interessa com a poeta com si us interessa com a crític literari. És veritat que tota la seva obra relacionada amb l'estudi de la literatura pot ser més feixuga i que potser no us interessa per res, crec que potser és una cosa més concreta per la gent que estudia més aquestes coses, o per això, la gent que té un interès com molt més, que va molt més enllà, no?, de la mera literatura, però és veritat que ni que sigui comprar-vos el llibre per llegir el pròleg i després poder conèixer la figura de Gabriel Ferrater, per cultura general, per després poder llegir bé la seva poesia, per entendre més també el context de l'època. Jo crec que és una lectura superinteressant, de veritat, i us la recomano moltíssim i és un gran regal. Al final és una novetat d'aquest any, parla d'un autor català al qual crec que no li hem donat la importància que mereixia i sobretot no enfocant-ho cap a la direcció correcta, i la Marina per fi li fa justícia i això és una cosa molt guai. Llavors, Donar nous als nens, l'antologia de Gabriel Ferrater a cura de Marina Porres, una masterpiece per aquests Nadals. I res, no tinc més recomanacions, nois. També, com sempre us dic, i més aquestes dates de Nadal, jo crec que el més important és que compreu els llibres presencialment, que això sembla una tonteria, però molta gent ho ha deixat de fer i crec que és importantíssim. Anar presencial a les llibreries, per exemple, aquí a Ona Llibres, a Pau Claris amb Gran Via, venir, tocar els llibres, llegir els llibres, llegir les sinopsis, poder-los això, toquetejar, no? I després sobretot també parlar amb els llibreters, perquè tu els llibreters jo a través d'una pantalla no us puc fer una recomanació personalitzada, ells us poden fer una recomanació personalitzada a partir dels llibres que els digueu que més o menys els agraden a la persona, us poden recomanar X, us poden recomanar Y, us poden fer diverses propostes. Llavors jo crec que és interessantíssim que les compres de Nadal relacionades amb llibres, i amb tot en general també pel planeta, però bueno, siguin en persona i en directe. Llavors res, que vingueu sisplau a la llibreria Ona durant aquests dies i aprofiteu per fer regals de Nadal, que s'acosten ja les festes i s'acosten ja els Reis, i res, això, que vagi molt bé, disfruteu moltíssim d'aquests dies de Nadal. Si sou persones que no us agrada el Nadal també, espero que us ho passeu bé i que pugueu intentar gestionar les festes tan bé com pugueu i que siguin el més portables possibles, vale? Que vagi molt bé, una abraçada molt gran i ens anem veient.